Dimarts, Dani Garcia passarà pel quiròfan per 5a vegada. El judoka té el menisc afectat des del Vila d'Andorra d'aquest cap de setmana. Primer se sotmetrà a una artroscòpia i veurà si té els lligaments del genoll esquerre també afectats. En teoria farem només una artroscòpia per treure el menisc i miraran a veure com està. Llavors, aquí hi ha dues opcions. Si està simplement distès, me l'hauran de tornar a tensar i em posaran una plàstia externa per reforçar el genoll, i l'opció dolenta seria si es veiés que no hi ha continuïtat i està bastant afectat, s'hauria de tornar a operar tot el lligament. En el millor dels casos, només es perdrà el proper mes de competició. Ara, en la pitjor circumstància, el Dani estaria 6 mesos lluny dels tatamis. Això l'obligaria a perdre's les classificatòries per als Jocs Olímpics. Tantes lesions i, sobretot, en moments clau, juguen també una mala passada a la psicologia. Sempre que estic agafant la forma, que estic fi, que veig que van sortint les coses, acaba passant alguna cosa. Tot dependrà de dimarts vinent.